Doncs estem amb Sergi Galvany, aquí a Mollet del Vallès, brillant vencedor del Critèrium i campió de Catalunya, nou campió de Catalunya júnior. Sergi, primer que tot, enhorabona. Com has vist la cursa? Els primers quilòmetres molt nerviosos, després una escapada i al final què? Sí, la veritat que ha sigut una carrera molt dura, molt content per la victòria. Era un terreny que me'l coneixia molt bé, ja que sempre entreno per aquí jo. Ha hagut una escapada molt forta, però que amb l'equip l'hem aconseguit solventar, i els últims quilòmetres ha sigut això, molts atacs, i de cara ja als 5 últims quilòmetres m'he vist que podia guanyar l'esprint i intentar guardar per esprintar al màxim. I l'entrada aquí a l'últim quilòmetre, concretament, amb els dos ciclistes que t'han acompanyat al podi, amb el Ricard i el Jan, una mica accidentada, segons tinc entès, aquí a la darrera corba. Sí, a l'última corba hem entrat molt ràpid i bueno, quasi ens anem al terra els tres, però bueno, hem tingut sort i ho hem pogut solucionar bé i ja sortir a la curva i sprint fins a meta. I suposo que content després de rebre aquesta medalla, un gran premi per aquesta temporada també? Sí, molt content per la victòria. I per l'equip, suposo, no? Que també t'ha treballat molt bé avui. Per l'equip també, ja que aquesta victòria és de tots. Molt bé, doncs enhorabona Sergi Galvany i a gaudir-lo. Gràcies.